j'aimerais revenir et je n'y arrive pas. J'aimerais revenir pour toi. Doncs mireu, la que tenim en pantalla ara mateix, la que us hem anunciat només començar el Soroll Camp de Tarragona d'avui, la tarragonina Elisabet Borne ens presenta un tercer senzill del seu EP que es diu... Bona tarda, com estàs, Elisabet? Hola, Què tal? com esteu? Molt bé. Mira, expectants per conèixer-te. Digues tu el nom del títol d'aquest tercer senzill, que és en francès, que és que el faré malbé, i no cal tampoc. No, home, no. Es diu Revenir pour toi, que significa tornar per tu. Tornar per tu. Tornar a on? Per tu aquí hi ha una història... Esclar, jo és una de les coses que em fa una miqueta rabieta preguntar als artistes, als que escriviu cançons, perquè no sempre tenen que tenir un component autobiogràfic, no? No sempre has de parlar de tu. Però en aquest cas seria així? Bueno, jo crec que la cançó normalment quan la vaig escriure sí que la vaig pensar una mica en la situació que he viscut un parell de vegades a la meva vida, no? Que potser he trobat algú que de veritat m'estimava i pues, per circumstàncies, allò que fas vacances o que vas a estudiar a l'estranger, com vaig fer jo, i llavors després has de tornar, no? I aquella persona es queda allà i tu et quedes en un altre continent i, bueno, i és això que no pots tornar per aquesta persona, no? Realment no l'he escrit per ningú en concret, però sí en una situació real de la meva vida que m'ha passat forces vegades. Als Estats Units, suposo que no seré l'única. Als Estats Units pot ser també a Itàlia quan eres petitona? Sí, a Itàlia vaig viatjar molt, bueno, de fet viatjo quasi cada estiu, ara potser que ja he estat vivint fora i això, doncs aquests últims anys ja no hi he anat, però sí, fins que vaig tenir 18-19 anys vaig viatjar cada estiu a Itàlia. Cada estiu a Itàlia, allò, per plaer, per família, perquè... Per família, sí, tenim família allà i bueno, els meus rebesavis tenien una casa en la qual vam tenir la sort de poder seguir aprofitant i bueno, hem anat allà al poble cada estiu. Elisabet Borne, ets una dona de món, ets una dona del món. D'aquí que fas el batxiller a Tarragona, és que ara parlarem del senzill i tal, però primer anem a conèixer la trajectòria biogràfica personal, que no íntima, perquè així entendrem una mica i ens situarem. Batxiller fins a batxiller a Tarragona i te'n vas als Estats Units. Exactament, a on i a estudiar què? Em vaig anar a Los Angeles a estudiar música, perquè, bueno, els meus pares són músics, els dos, i mon pare treballava al Conservatori Superior, treballa al Conservatori Superior de Barcelona, i llavors, amb una altra professora de cant van trobar aquesta escola i van dir, si realment és el que vol estudiar, podria anar cap allà i és el que vaig fer. Vaig marxar, vaig estar 4 anys a Los Angeles i després vaig trobar feina a Nova York i vaig marxar cap a Nova York a cantar. A cantar? I com cantes? Perquè t'he sentit amb el xou del Tinet Rovira tu cantant allí a capella, que és quan a capella vol dir cantant amb viva veu, vull dir no pregravada, i és quan allí on se la juga l'artista també en el directe, no? Que és quan veus darrere un estudi pot haver molta producció i pots fer de més i de menys. Home, miracles a vegades no se'n poden fer tampoc. Però en el directe és quan aquella veu tu veus si s'aguanta, si no s'aguanta, si té cos, si no té cos i si és dúctil, si hi ha veu, no? Sí, i tant, i tant. No, jo crec que el treball del directe és molt interessant perquè també tens la interacció del públic, que és una cosa que a l'estudi no tens, no? I veus la reacció i veus... tens aquesta proximitat de veure el que a la gent li agrada, de veure el que la gent vol o en quin sector els emociones més, no? De vegades pots cantar alguna cosa d'Etta James, que és, per exemple, molt més... anys 60 i molt més americà, com pots anar a l'Avion Rose amb Edith Piaf, com pots cantar alguna actual de Rihanna, no? Com si diguéssim. Llavors, veus una mica el que li agrada a la gent, el que t'agrada a tu també cantar i te descobreixes, no? També com a artista, a les directes és molt interessant tot el que passa. Tu, a més m'estàs dient Etta James, vull dir que no és qualsevol veu tampoc. No, Etta James sí, els meus principis van ser amb Mariah Carey, amb Etta James, Ray Charles, Nina Simone, tot el que és l'Amèrica més aviat dels anys 60 i vaig començar cantant clàssic, cantant gospel quan era més aviat petita, que tenia 11 anys i d'aquí va ser que vaig agafar tota aquesta escola més aviat afroamericana i després ja vaig tirar cap al pop actual. Però vaig començar per aquí, sí, em va cridar molt l'atenció i era el que més m'agradava cantar. Un pop actual amb una producció molt acurada, sona molt bé el senzill amb el que hem començat, amb un baix, un greu profund, una cosa molt ben treballada. Un EP, quan neix aquest EP? Quantes cançons la conformen?
Bueno, l'EP és de 5 cançons i es diu Letters to You, que vol dir lletres per tu. Realment l'EP el que he volgut fer és com si diguéssim 5 temes que tenen una història que... A veure com t'ho explico. Cada tema té una història diferent, però els 5 junts també tenen una història comú. En conjunt, M'explico? Si hi ha algun punt en comú, doncs hi ha un punt en comú o formen part d'un mateix context? Seria això? Sí, formen part del mateix context, que seria cada carta, com si hagués escrit una carta, cada carta seria una cançó. Llavors, cada cançó seria una persona. Però tot parla de relacions amoroses, com si diguéssim. Llavors, té com aquest conjunt, no? No parlo en cap moment de lo que sigui, ni de la natura, ni de res que no sigui relacionat amb l'amor o el desamor, o l'engany, o la il·lusió, no? Són 5 peces que, bueno, tenen aquest punt en comú, que és l'amor, i després són gèneres musicals diferents i també tenen idiomes diferents. Sí, cada cançó és un univers, diríem. Són planetes d'un sistema solar, veig, que graviten al voltant d'aquest concepte de que escrivim una carta a una persona, cada cançó d'un estil diferent. Per què ho has volgut fer així? Per què no tot és igual i vinga, va, tira, escolta, més o menys agafem més o menys els mateixos instruments i passes via, no? Bueno, crec que m'agrada molt explorar, valoro molt la creativitat de la gent, crec que estem en un mercat que està una mica saturat actualment. Tothom vol fer de tot, saps? Estem en un moment en el que tothom canta, de sobte tothom és cantant, tothom és ballarí, tothom és actor, no? I s'ha de distingir una mica... T'has de fer notar, saps el que et vull dir? Llavors, si fas el mateix que tothom, si ataques per un reggaeton clàssic, per exemple, i te vols ficar en el món del trap i fas el mateix que està fent tothom, no hi haurà manera de distingir si el teu és únic o per què hauríem de triar-te tu i no el teu veí, no? Llavors jo crec que això és un dels temes molt importants que vaig aprendre a Los Angeles, que era trobar els meus punts forts i els meus punts dèbils. I llavors, estàs responent la pregunta justament que t'anava a dir, i com ens distingim, no? Aviso per a navegantes, aviso per a artistes que ens escoltin en aquests moments, no? Com és buscar aquests punts forts? És conèixer bé a un mateix, en aquest cas a una mateixa, per dir aquí anem a destacar això i potser és la manera de marcar-te la diferència de la que parles? Sí, exacte. És conèixer-te tu mateix, però també és estar en mans de professionals que t'orientin, no? Perquè treballant a televisió, per exemple, vaig veure quin era el punt de vista de persones, per exemple, que tenen ja una trajectòria a nivell artístic més avançada que la meva, potser quin era el seu punt de vista referent a la meva música, també amb els professors de l'escola, amb productors musicals de molt renom que vaig estar treballant a Los Angeles, i vull dir, una mica amb el punt de vista extern, no? Perquè a vegades volem fer coses que els professionals ens diuen pues sí o ens diuen pues no, o tirar més cap a aquest costat. Llavors jo crec que és important escoltar també els professors de cant, escoltar la gent que està al teu costat, que tenen realment un coneixement sòlid, no? No només els que ens diuen a les redes socials, de la gent que són fans o que són gent que ens segueixen, no? Sinó realment escoltar una mica els professionals, de dir, ostres, puc fer això o tens la capacitat per fer allò, no? I deixar-te guiar i sempre ser fidel a tu mateix, perquè al final vols fer una cosa que realment també et parli, no, a tu, que no sigui només el que et diuen els altres, sinó que t'ha de resonar tu, però també t'has de deixar orientar una mica per l'opinió de gent que en sap. Sobretot, potser amb aquell consell de, hosti, vull fer això, dic, cuidao, on vas, que te posaràs aquí amb una camisa d'11 vares, que no, és a dir, és un dia, dic, mira, ara cantaré a soprano i no sé, faré una mescla d'estils i dic, bueno, potser no seria el còctel que potser se t'escaigui més. Però vaja, a vegades provant surten coses noves i diferents, però està bé, aquesta actitud, perquè hi ha molta gent que diu, jo ja sé, o jo vull fer la meva i digueu el que vulgueu. A vegades surt bé i moltes altres vegades no surt res, surt una cosa molt estranya que no s'entén. Elisabet, tens aquests 5 temes al damunt de la taula, diferents idiomes, anglès, castellà, francès, si has estat a Itàlia, puc endevinar que ja n'hi ha hagut o n'hi hauran en italià? Sí, hi haurà alguna cosa en italià i alguna cosa en català també. No he cantat mai en català, t'he de ser sincera. Per què? Me vaig quedar amb el boig per tu i aquí es va acabar la cosa. Sí, no he cantat mai en català, però perquè potser és un idioma que no m'he sentit tan còmode cantant o no he trobat mai cançons que em parlessin
perquè m'agrada molt l'R&B, m'agrada molt el pop comercial, llavors és una mica més difícil potser trobar de fer covers, no?, en aquest estil en català. Jo crec que... I crear-ne un des de zero. Bueno, el què, perdó? I crear un tema des de zero, no esperar a fer un cover, sinó crear-ne un des de zero en català. No tens per què, és una... Sí, és això el que estic fent en l'EP, és escriure una cançó en català, de zero, que sigui meva i que la senti a la meva manera. I, bueno, estem allà encara desenvolupant coses amb el meu productor, estem encara investigant i bueno, és xulo, perquè quan tens una idea, jo el que faig normalment és escriure tota la cançó, escriure la música, la lletra, la melodia, tot, i llavors plantar-me a l'estudi i dir-li, mira, això va així, i ell m'ajuda com a fer realitat tot allò que jo tinc com planificat, no? A nivell, com tot allò que jo sento dintre del meu cap, m'ajuda com a ficar-lo a la realitat i la veritat és superxulo perquè, bueno, Special es va fer així, Revenir pour toi s'ha fet així, No quiero anar també, vull dir que, bueno, treballem molt de la mà l'un de l'altre i és molt xulo. Special, justament, Elisabet, és un tema que té videoclip també, no? Sí. El que ens falta ara mateix és el de No quiero anar, que és un tema que volia fer amb ball, amb ballarines i amb noies joves que se sentin fortes, que se sentin empoderades, com una mica aquesta espècie d'ona que està arribant ara, no?, de la dona i una mica del costat d'aquest del feminisme. Crec que No quiero anar és un tema que és fort, que precisament és un tema que parla de que ja no vull res amb tu, no? Ja ha passat, ja ho he superat i malgrat totes les penes segueixo aquí i soc forta, no? I llavors és un tema que tenia realment moltes ganes de fer un videoclip amb la dansa i malgrat les circumstàncies que estem tenint arribem a fer alguns assajos, però bueno, és bastant difícil. Vostè i jo tenim telepatia, perquè ara justament t'anava a preguntar, ja per tancar l'entrevista, les circumstàncies, com estan influint, no? Com se deixen sentir, com estan afectant, i jo crec que ho podem dir així, estan afectant els teus plans de futur més immediats en la teva carrera musical. La veritat és que sí, teníem molts concerts aquest estiu passat previstos que es van haver d'anul·lar, òbviament. Vam treballar potser no arriba ni al 10% dels concerts que vaig fer l'any passat i bueno, se'ns ha parat bastant tot perquè el videoclip de la cançó No quiero anar havia de sortir al febrer, aquest febrer del 2020 i encara l'estem muntant i l'hem tingut que reorganitzar sencer perquè per permisos, per qüestions legals no hem pogut fer assajos ni tan sols hem pogut ser capaços de demanar els permisos a l'Ajuntament, no? Perquè no ens els cedien per qüestions de seguretat. Per tant, és difícil perquè no es pot viatjar, no es pot anar cap als Estats Units, on també tinc alguns contactes amb qui m'agradaria treballar i, bueno, és una mica prendre-s'ho amb calma, no? Prendre-s'ho amb ganes, amb tranquil·litat i una mica dia a dia, veient a veure quina és la novetat i què es pot fer. Nosaltres que t'anirem seguint, Elisabet, moltíssimes gràcies per atendre'ns, contents de conèixer-te i l'objectiu és un proper senzill o és anar preparant un disc ja per tancar? Bueno, l'objectiu ara mateix és treure els 2 temes que falten de l'EP i ja un cop tinguem l'EP fet ja veurem el que passa després d'això. Actualment segueixo escrivint, segueixo muntant coses i la veritat és que és tot el que estic fent ara mateix és com un disc. L'EP vol dir, per aquells que no entenen de música, és com un disc però reduït, entre 4 i 7 temes, diguéssim. Per tant, el meu és de 5 i un àlbum seria el mateix però d'entre unes 8 a unes 15 cançons. Llavors, bueno, és veure a veure què passa amb aquests senzills primer i després ja ho veurem. Elisabet, n'estarem al cas. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.